Benvinguts i benvingudes a la novena edició de la cursa popular a Bellreguard, una cursa diferent que li dona especial protagonisme als més menuts de cada casa, els xiquets i xiquetes, que tindran avui el seu dia especial. Una cursa dividida en dos parts: divendres, els més menuts que tenen darrere de mi, i dissabte, tots els majors fent eixa prova reina. Els més menuts i les més menudes estan ja confeccionant-se els seus dorsals per a tindre'ls personalitzats. Veiem-los! Hola, Pere, com estàs? Què és el que estàs fent? Conta'ns. Un... dorsal? Sí. I com estàs fent? Què vols dibuixar? Què vols tindre? Molts cors. El què? Molts cors. Molts cors i el teu nom, no? Sí. I després vas a córrer la cursa en este dorsal? Sí. Tens moltes ganes de córrer? No, moltes. A veure, tu, conta'ns, què és el que t'has dibuixat tu en el teu dorsal? Unes ratlles, el meu nom i un punt gros. És un dorsal especial per a córrer aquesta cursa, no? Sí. Com vas a córrer? Què és el que vas a fer ara? Córrer. Però molt ràpid? Ràpid. Vas intentar guanyar? Sí. A veure, per així, algú més? Conta'ns, com has fet el teu dorsal? Bé. Què has dibuixat? El meu nom. T'has posat algun... 5 estrelles. 5 estrelles. Perquè tu eres una estrella del correr? Sí. Sí. Más o menos. A veure, i tu, conta'm, què és el que has fet en el teu dorsal? Jo he escrit el meu nom i ha posat 3 estrelles. I l'has fet de tots els colors, no? Sí. Quins colors estan en el dorsal? A veure, conta'm. Roig, taronja, groc, verd. Verd, groc, groc i verd. I són els teus colors favorits? Sí. El any de Sant Martí. Vas a correr superràpid? Pues sí. Dis-me alguna cosa més. Que jo també vaig a correr més ràpid que jo que sé. Més ràpid que ningú. Bueno, no sé. Vale, pues passeu-vos-ho superbé, eh? Val. Dedicat únicament per a que els xiquets i xiquestes disfrutin també de l'esport i de les carreres. Comença, com no, les curses infantils.
l'escut i bandera, un límit. Al final, por favor, despejeo que ya vienen, ¿eh? Despejeo la zona. Emma Rodríguez, en un fuerte thank you.
Com te llamas? Eric. I com has corregut la cursa? Sí. I com ho has fet? Molt bé. Que ho has passat bé? Molt. I a veure, compte'm, què t'has donat? Pernil i una bolsa. A veure, ensenya'ns què és el que t'han portat, que t'han donat. Una botella d'aigua. I un petit. Per a berenar. Que ho estàs passant molt bé? Sí. T'agrada córrer? T'agrada fer esport? Sí. Quin esport fas tu? Futbol. I jugues en el Bellreguard? Sí. Eres molt bo? Vale, pues a passar-t'ho bé. Gràcies. Bueno, com vos digueu? Quins són els vostres noms? Jo, Vera. Jo, Júlia. Miley. Elsa. I el teu? Diego. Bueno, com s'heu passat? Conteu-me, què heu fet en la cursa? Correr. Molt ràpid? Com de ràpid has corregut? Conta-me. Molt. I tu, conta'm, com t'ho has passat? T'ho has passat molt bé? Superbé. Què és el que has fet, a veure? Correr. A veure, conta'm tu, per aquí, per este costat, què és el que has fet ahir en la cursa? Ha sigut l'última. No passa res, però t'ho has passat superbé, a que sí? Sí. I vas on donar de berenar? A veure, què t'has menjat? Un pa. Un pa i una medalla que t'han donat, a que sí? Mos ensenyes la medalla? A veure, conta'm quin dibuixet té. No ho sé, fuego. Ai, un poc de foc. Com estàs? Estàs berenant? Sí. A veure, ensenya'm el teu dorsal. L'has dibuixat tu? Sí. Que guai. A veure, per este costat, qui no ha parlat encara, tu? Veritat, com el dius? Elsa. Bueno, conta'm, què has fet esta vesprada així? O sea, que t'ho has passat superbé. Sí. Vale, pues tot és un aplaudiment, vamos. Yo ya no pensé, yo ya no pensé, yo ya no pensé en tu. I no em busqueu que jo no estigui a dormir quan s'acabe. Ahir van viure les curses infantils amb més de 150 xiquets i xiquetes preparats i avui és moment del dia de la prova reina, 7.450 metres per a viure la novena edició de la cursa popular a Bellreguard. Anem a veure l'ambient. Parlem, com sempre, amb l'alcaldessa del municipi, en este cas, en Cristina Mateu, alcaldessa de Bellreguard. Molt bona vesprada, com estàs? Molt bé, Marc, bona vesprada. Bueno,
Calculem que tindrem al voltant d'uns 1.000 corredors i corredores pels carrers de Bellreguard, m'imagino que això t'ompli d'orgull, no? La veritat que sí, perquè és una cursa dins del circuit i la veritat que la gent continua seguint fent les curses i cada vegada en són més. 9 edicions, ja, jo crec que ja està marcada en el calendari de tots els corredors i corredores, ja tenen ganes de que arribi aquesta cursa, bueno, i la mostra és l'ambient que hi ha, no? Sí, la veritat que sí, jo crec que estan tots esperant la cursa de Bellreguard i la veritat que estem desvenits de que vinguin al nostre poble. Ahir vam poder veure els més menudets, la veritat que espectacular l'ambient que hi havia. El poble es volca, no?, en els xiquets i les xiquetes. La veritat que sí, que el poble de Bellreguard en l'esport és al·lucinant. I ja vas veure ahir com estava d'animat cada vegada en més menudets de la casa que van poder disfrutar també de la seva cursa. Bueno, a l'alcaldessa de Bellreguard la veiem vestida de curt. Això és senyal de que vas a córrer va a córrer la seva pròpia cursa, no? Estàs preparada, Antoni? Preparada estic. Avui m'ha posat el xandall i ja, por ello. No n'hi ha millor forma de conèixer el que passa com viure-ho des de dins, entenc. També és una forma també de veure com es fa tot així, no? Sí, la veritat que sí, n'hi ha que participar. No sols en actes institucionals, sinó també disfrutar en la gent que ve a visitar el nostre poble i en els veïns. Pues, alcaldessa de Bellreguard, Cristina Mateu, moltíssimes gràcies i, com deies, a disfrutar de la seva cursa. Gràcies a tu, Marc. Tot preparat, tot enllestit per aquí al voltant de 1.000 persones donen el tret d'eixida d'esta novena edició de la cursa popular a Bellreguard. 7.450 metres de nucli urbà, de pura diversió i una cursa molt ràpida per a fer, bueno, intentar fer almenys les millors marques. Ahí tenim a la élit d'esta cursa popular a Bellreguard. We'll be right back.
Sempre també parlem amb el president del club organitzador, en este cas, Toni Climent, del Córrer Agulls de Bellreguard. Molt bona vesprada, quina festa tenim muntada, eh? Bueno, avui la festa del córrer, de l'atletisme popular, que crec que és el que més afició crea. I ahí veus a la gent animant i a familiars i tot. Estem parlant de la novena edició d'esta cursa popular a Bellreguard, ja està totalment assentada en el calendari. Bueno, i es veu en el recolzament de la gent, no? Sí, sí, la novena, la sèptima del circuit també, d'este sèptim circuit, i la veritat que sí, que és superconsolidat. Tenim un circuit que crec que portem ja duent-lo a terme el recorregut que fem, crec que les cinc últimes edicions, i és totalment urbà, un poc de polígon, però tot urbà i pla, completament pla. Clar, estem parlant d'una de les curses molt atractives perquè és de les més ràpides de la comarca. Sí, així és, per el que et dic, perquè no tenim quasi desnivell, corres per el carrer, tot és el carrer, tota zona a urbanitzar, i trobo que això també és un al·licient per al corredor, el no tindre que treure-lo al terme i veure l'ambient que està vivint-se ara en el poble. Entenc que per al club, bueno, organitzar una prova amb prop de 1.000 persones, més enllà de la feina, que és molt important, la que porteu darrere, però bueno, entenc que vos ompli d'orgull també, no?, organitzar un event així. Sí, és creguem que pugui ser l'event més massiu, de participació més massiva de la població, i que per a nosaltres és un orgull, és una satisfacció veure els pobles colorits per tots els equipatges que venen. I sí que voldria donar les gràcies, com no, al voluntariat, al final és el que fa possible també el que els corredors puguin vindre a disfrutar. De vos, Toni Climent, president del Córrer Agulls de Bellreguard, moltes gràcies a tu també. Bueno, i a seguir gaudint del dia. Correcte, moltes gràcies a vosaltres per ser l'altaveu d'una cursa com esta de Bellreguard. Gràcies a tots. Cuéntenos cómo ha vivido esta carrerita. Ah, muy bien, muy bien. Calor, pero muy bien. La verdad es que llevo muchos años corriendo, entonces
una más, ya es que llevo como 20 años corriendo. Ah, molt bé, molt bé. Està molt xula, molt animada. La gent es veu que es volca en la carrera. Està molt bé. Bueno, jo estic molt contenta perquè ara comencem ja a agarrar bona forma, perquè durant l'estiu estava un poc fluixeta. Avui me'n vaig molt contenta, molt. M'estic mort, a Baraes. Bé, sempre igual. Això és rodar i no parar. Mira, aquí tenim el gay. Què tal, com va? Com em vinc pana? Ah, conocido. Molt bé, molt bé. Molt a gusto. I divertida. En escole... Hem anat ahir els dos corregint frente al burro. Està de lujo. Bé, ha sigut... molt, és molt planeta, molt constant i al final, pues, en ganes, s'acaba. I tu com l'has viscut? Jo molt bé. Hi ha un molt bon ambient així i es nota que ve molta gent i participen tots. Entiendo que la voz de la experiencia ya le hace casi casi ir volando, ¿no? No, volando no, voy, ahora ya cada vez menos, pero muy bien, la experiencia buena. ¿Y el recorregut qué tal? Conta'ns un poquet, com ha sigut, per on passa, més o menys. Bé, no coneixia jo bé Reguard i més o menys hem vist un poc el poble, la iglesia, hem eixit passat dos vegades per el centre del poble. Després hem eixit un poc del poble, però està bé, no s'ha fet pesat. És una cursa molt bonica on la gent t'anima molt i és ràpida, és una carrera molt ràpida i la veritat que tota la gent s'endú molt bona vibra per això, perquè és una carrera bonica. El recorrido totalmente llano, cortito, 7 kilómetros y nada, ¿qué más? I ha agradat i ha acabat content, no? Sí, sí, molt bé, m'ha agradat. Sí, jo estic molt contenta. Avui ja era hora de començar a agarrar bones vibracions. Per este club, el Quijote, te dona molt bones vibracions. Feliz, feliz, sí. Feliz porque la verdad es que llevar tantos años corriendo y seguir con ganas, pues te sientes bien. I el que més és l'Usain Bolt de la font. Sí, sí, l'Usain Bolt, però nosaltres poquet menys. Bueno, després de l'estiu es noto, però bé. No ha sigut massa complicat, però l'hem acabat facileta. Jo porto un mes entrenant, la primera carrera que faig, i m'ha agarrat el ritme d'ell, ja a tope. I tu, personalment, t'has vist fort? Home, per tornar a començar després de l'estiu no, estic perquè em maten. Però bueno, seguirem. Sí, home, sí, poc a poc. Recordate participar. Igualmente. Recordate participar. Ale, van. Bueno, Nahuel, conta'ns, com has viscut esta cursa, esta volta a Peu a Bellreguard? Bueno, ara me toca viure en Madrid i quan puc estic així corregint a la Saforba i digna. La veritat és que l'ambient és meravellós, el parlar valencià, el córrer, la gent d'ací, el clima, amb vosaltres, que porteu anys cobrint aquestes curses, així que molt a gust, tinc que millorar un poc el ritme, però la veritat és que molt feliç, l'esport és la Safor, és Bellreguard, és Gandia, són els pobles de la nostra comarca, així que molt content i un ambient meravellós. Estàs preparant-te bé també, més enllà del que passa dins del congrés, preparant-te també físicament pels carrers de Madrid? Bueno, la veritat és que ara que estic en Madrid valore molt la Safor, el que vos dia, no? Madrid és una ciutat prou hostil per a fer esport, vaig al retiro com puc, però agraeix molt el que és la Safor, el que és tindre marxal, tindre muntanya, tindre carrers plens de parcs, i la veritat és que ara que estic fora és quan més valore el que és la nostra terra, la nostra comarca i l'esforç que han fet tots els alcaldes, regidors de diferents partits per fer que l'esport siga una consigna, no?, de la nostra comarca. Com estàs tu a nivell personal també? Estàs feliç? Estàs content? Sí, estic content, estic aprenent molt, estic lluitant molt per interessos de valencians i bueno, m'estic preparant una mitja marató en el Sàhara, que és una cursa solidària que vaig a fer amb diversos diputats. És en febrer, no sé si aplegaré avui, 27, a mi com estic, però bueno, en qualsevol cas estic content i sempre és un gust estar així amb vosaltres. Doncs moltes gràcies. Guapo, salut, adeu.
La veritat és que jo crec que ho han notat en les seues cases, l'ambient a Bellreguard és espectacular, tant ahir amb tots els xiquets i xiquetes que van eixir en les curses infantils, com avui en esta novena edició de la cursa popular a Bellreguard, amb al voltant de 850 persones pels carrers de Bellreguard. I com sempre, nosaltres finalitzem amb els voluntaris i les voluntàries i prenent-nos també i provant bueno, el que ens ofereixen les diferents curses. Un traguet de beguda isotònica per a despedir-nos d'una festa de l'esport que de segur ha arribat a totes les seues cases. Ens veiem també en la propera cursa. Fins a la pròxima!